Estic aquí a la Sala Oval de la Vila Universitària per parlar-vos del programa Ambaixadors de la Universitat Autònoma i de les possibilitats que el programa Ambaixadors ofereix a tots vosaltres i poder intentar utilitzar aquests espais que tenim per fer congressos de diferents llocs a tot el campus que ens permetran poder fer qualsevol activitat d'aquest tipus i que al mateix moment potenciarà la visibilitat de la Universitat Autònoma i al mateix moment afegirà una ajuda econòmica a, diríem, sostenir tota aquesta activitat dintre de la Universitat Autònoma. Com a ambaixador, per mi és fàcil parlar de la potencialitat que té la Universitat Autònoma per fer cursos. De fet, jo he nascut pràcticament aquí, a la Universitat Autònoma, almenys professionalment, vaig estudiar aquí, segueixo treballant aquí com a PAS, a l'Hospital de la Universitat Autònoma, i a més, visc aquí a la Universitat Autònoma, amb la qual cosa jo sento la Universitat Autònoma com part meva. I penso que això és el més important i la majoria de vosaltres teniu aquest sentiment. La Universitat Autònoma ens ofereix un marc ideal per desenvolupar tot aquest tipus de congressos, activitats, simposis, cursos. Per què? Perquè barreja dues coses. Una situació idíl·lica, un campus, un verdader campus, però un campus que destila, que marca aquest sentiment de ciència, de cultura, d'intercanvi, de pluralitat, que sempre és molt interessant en congressos i cursos. Per tant, què us ofereix el programa Ambaixadors? Bé, ara jo com a membre del programa Ambaixadors de la UAB el que potencia o el que ens ajuda és amb dues coses. Per un costat, el programa Ambaixadors us pot ajudar a buscar aquell lloc ideal, a intentar dintre de la Universitat Autònoma poder organitzar simposos, us ajuda a cercar informació que us sigui interessant per crear el congrés, per crear el curs, però també per ajudar a tots les persones que atendran aquest curs. I a més, com a ambaixadors de la UAB, amb la nostra experiència d'anys de fer altres cursos, organitzar altres cursos, congressos, etc. arreu del món, ens pot interessar, ens podem ajudar a aquestes noves, diguem, nous científics o nova gent que vol intentar fer congressos o cursos o coses aquí a la Universitat Autònoma, us podem donar o mostrar la nostra experiència i ajudar-vos a intentar, com sempre, fer un gran congrés d'un gran nivell científic, però a més, que es pugui fer aquí a la Universitat Autònoma per poder treure aquest profit dels dos costats. Per un costat, enriquir la nostra universitat i per un altre costat, oferir una gran visibilitat de la nostra universitat a la resta del món. Thank you.